normalment l'afició per l'arqueologia et ve, et pica el cuc des de molt petit. L'afició va ser canalitzada a través d'un professor d'història que teníem i que ens va inculcar una mica això. Vam començar a fer sortides a camp, vam començar a veure els dòlmens, etc, etc, i a partir d'aquí ja no hem parat. Mira, he tingut la gran sort de poder participar en excavacions molt interessants. Jo la primera que recordo, així en quant a potencial i en material arqueològic, va ser la necròpolis ibèrica de Can Rodon de l'Hort de Cabrera. Aquí vam trobar un seguit de tombes absolutament plenes de xobar funerari, de gerres, de tot. Vull dir, tot això t'ha quedat com molt, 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 molt gravat dintre, no? Perquè no és habitual trobar tot això. I a més, doncs, hi ha un altre tema, que a part d'això més gran, més de més importància, que són les petites troballes, que és la prehistòria, que és allò d'anar a muntanya i veure que sota d'un abric, sota roca, doncs una petita cova, veus uns bocins de ceràmica per allà a terra. I no dona més de sí. Potser quan intervens i fas l'excavació s'acaba doncs amb això, amb recollir 4 o 5 fragments de ceràmica. Però com que són tan vells, com que són tan antics, moltes vegades a mi, que m'agrada molt més la prehistòria, valoro més això que no pas a vegades la gran peça, no? La gran àmfora i tot plegat. El mètode arqueològic ha evolucionat molt, com totes les tècniques han evolucionat molt avui dia. Però actualment, doncs, ja ho he explicat en la xerrada que hem fet, excavar és com aquell que llegeix un llibre i cada pàgina que llegeix la llença i no la pot tornar a llegir mai més. Per tant, hem de tenir unes tècniques molt acurades per poder extreure el màxim d'informació d'aquella excavació. De tal manera que s'excava per capes, s'excava situant en 3 dimensions cada peça i a partir d'aquí doncs, es fan analítiques de sediment, s'analitzen doncs, els materials, els ossos, etc, etc. Treure el màxim de suc per explicar el comportament social de la gent que vivia en aquell indret. És això, treure el màxim, no?, d'informació. Bé, aquí ha sigut, hem volgut concentrar en molt poc temps tot el que hem anat fent. Aleshores, és clar, veiem, hem vist dòlmens, hem vist menhirs, hem vist escultures gravats sobre roca, hem vist hipogeus, és a dir, excavacions sobre el territori, sobre el terreny, sobre la roca, i alguns possibles vestigis que també podrien ser prehistòrics. De tot això, el que ha tingut o té més pes específic, evidentment hi ha 2 elements. Un és la cova sepulcral de Can Martorell de Dosrius i l'altre és el dolmen, la petita galeria catalana de Cal Arenes d'aquí del corredor. Aquests 2 són els 2 elements estrella, diríem, d'aquest projecte. El procés de descoberta d'un jaciment arqueològic pot venir per molts canals. Des de la comunicació oral del pagès que et diu em sembla que allà hi ha unes pedres que podrien ser no sé què, que moltes vegades hi vas i resulta que són pedres naturals i que s'acaba aquí, fins a una altra possibilitat de troballa, que és en les obres públiques. Per exemple, en el Samacut, per dir alguna cosa, quan van fer el canal Segarra-Garrigues, doncs la trinxera d'aquest canal ensopega en un dolmen. I una de les lloses d'aquest dolmen està tota ella gravada, vull dir, això. És a dir, els camins són diversos, eh? La comunicació oral, aneu a veure allò, o bé doncs, nosaltres mateixos, que trepitjant territori, identifiquem coses. O trobem ceràmica en superfície, llavors vol dir que aquesta ceràmica ve d'algun lloc, etc. En terminologia arqueològica, campanya vol dir temps que esmerces en treballar sobre un jaciment. Llavors, normalment el que es fa és que durant l'any es destina, doncs, a, no sé, 2 setmanes, 3 setmanes, a actuar sobre un jaciment determinat. Si en aquest temps doncs, no s'esgota i encara cal continuar, que ha sigut el cas de Cal Arenes, perquè primer hem excavat i després hem restaurat, llavors es planteja una segona campanya. En aquest cas n'hem fet 2, l'any següent, i ha sigut quan s'ha fet la restauració del monument. Campanya vol dir això, temps que dediques doncs, a treballar un jaciment. Això dependrà molt, no? Esclar, pot ser un jaciment enorme, pots excavar un poblat o pots excavar una cova. Llavors l'ordre és diferent. No, Empúries, ja ho he dit abans en la conferència, quan l'excava Puig i Cadafalch, és posar a la llum unes parets d'una ciutat, la primera ciutat d'origen hel·lenístic i posteriorment romà. Llavors, què significa en el context global de Catalunya? Estem a començaments de segle XX, en el noucentisme. Llavors, busquem referents. Els catalans busquen orígens. I llavors, això va perfecte, perquè diem,
Els catalans tenim un origen en el món llatí, bevem de les fonts dels grecs i dels romans, i la porta d'entrada d'aquestes cultures és a través d'Empúries. Per tant, Empúries com a emblema, no? Empúries com a referent de Catalunya, no? Jo crec que en aquest moment, visitable, i a més amb una funció molt didàctica, és el dolmen de Cal Arenes 1, per veure, eh? És interessant de veure el dolmen de Cal Arenes 1. És molt accessible, i està, en fi, hi ha un panell explicatiu, i en fi, bé. I a part d'això, doncs, el que li agrada caminar i és excursionista, pot seguir, perquè hi ha guies, de dolmens, ja fetes, tota la carena, i es pot anar trobant.